La Unió Comarcal d'UGT ha volgut celebrar el 1 de maig, Dia del Treballador. L'acte per a commemorar esta data s'ha celebrat al cementeri municipal d'Alzira. Militants del sindicat i el secretari comarcal d'UGT han dipositat un centre floral en el monument erigit a la memòria d'aquells que dedicaren la seva vida per la pau i la llibertat. Moltíssima gent ja no està entre nosaltres i avui és un dia per recordar-los, per agrair-los aquest treball i sobretot per a posar en valor el que avui tenim. Avui tenim una democràcia que afortunadament el que ens diu és que les diferències ja no se lliuren com antes se feien, les diferències ideològiques, polítiques, socials, legítimes de cada un se solventen en democràcia d'una altra manera. I nosaltres avui també volem recordar això, la importància que té el que tenim perquè ho valorem i perquè ho defensem. Agrair el passat, el que s'ha fet i sobretot projectar-nos al futur. El que importa ara és que ens ensenyem del passat per a fer un futur millor per als nostres fills. Este acte, que s'emmarca en la celebració de l'1 de maig, Dia Internacional dels Treballadors, serveix a més per fer una reflexió sobre l'actual situació del treballador. Els que han patit la crisi en primera instància han sigut els treballadors. Jo crec que això és evident. Més de 2 milions de persones, més de 15.000 persones en la nostra comarca de la Ribera engrossen avui les llistes de l'atur. I, per tant, és un dia, des d'aquest punt de vista, molt trist, un 1 de maig lamentable des del punt de vista de l'atur. Però al mateix temps ha de servir-nos per a treballar cap al futur, per a reivindicar i per a treballar tots i arrimar l'ombro tots, per a que aquestes persones tornen a treballar, que les joventuts que s'incorporen al món del treball tinguen oportunitats i se posin a treballar i perquè Espanya recupere el pols que evidentment hem perdut. No ens tenim que conformar en que ha sigut una crisi mundial, no ens tenim que conformar que Europa també ens ha apretat molt, tenim que ser nosaltres valents i defendre cada un el seu punt el que puga fer. Nosaltres a la comarca de la Ribera tenim que treballar en les nostres empreses, els treballadors just per eixir d'esta crisi i el mateix tenim que treballar junt amb les institucions valencianes, la Generalitat i evidentment com a espanyols. Jo crec que este 1 de maig està marcat sobretot per una necessitat d'acord i de consens. Des del sindicat continuen la seva lluita per modificar aquells aspectes de la reforma laboral que, segons ells, atempten als drets dels treballadors, una lluita que s'està realitzant a través de la recollida de signatures. Teníem objectiu de replegar-ne entre 10 i 15.000 i avui és el dia que aquest objectiu ja s'ha complit. La veritat és que nosaltres creiem que teníem 3 o 4 mesos per a replegar-les i en apenas un mes s'han arreplegat. Jo crec que això és una demostració de que la gent és molt conscient de que la reforma laboral ha sigut negativa, sobretot perquè és mala en el sentit tècnic, perquè ha complicat la vida a les mateixes empreses, ha complicat la vida, evidentment, als professionals del dret laboral, però sobretot el que ha complicat més és la vida als treballadors i a les treballadores. El Dia Internacional del Treballador és la festa del moviment obrer mundial. Des del seu establiment en tots els països per acord del Congrés Obrer Socialista, celebrat a París en 1889, esta és una jornada de lluita reivindicativa i d'homenatge als màrtirs de Chicago que foren ajusticiats per la seva participació en les jornades de lluita per la consecució de la jornada laboral de 8 hores, unes jornades que culminaren en la vaga del 1 de maig de 1886 als Estats Units, fet que va ser l'origen de que dita celebració es porti endavant en esta data.